estic convençuda que aquesta vegada sí. S'estan fent ja els projectes executius. Aquest és un projecte que canviarà radicalment la ciutat, en la que avui coneixem, no?, com una ciutat en la que les vies el que fan és dividir no?, els barris, dividir la ciutat, i en el que el soterrament significarà la unió de la ciutat i parlar d'una ciutat amb passar de 6 quilòmetres no?, de vies de tren a 120.000 metres quadrats aproximadament d'espai verd, d'espai d'unió, d'espai perquè cadascú faci el que cregui convenient, un espai que hem de decidir entre tots, que estem treballant per, en quan tinguem el projecte de soterrament, poder fer un concurs internacional d'idees per veure de quina forma podem tractar no?, aquests 6 quilòmetres per nosaltres essencials de nou espai a la ciutat. I bueno, crec que per tothom és un projecte que ens il·lusiona, que veiem com una cosa no, que hem tingut a tocar en alguna ocasió però que no s'ha pogut concretar, però ara sí, que ja no és simplement una reivindicació sinó que és ja serà no, ben aviat una realitat. Tenim el compromís de que el projecte el tindrem aquest any i en el que l'any 2020 podrem començar ja en fi, totes les licitacions perquè l'obra pugui començar l'any que ve. Que la Generalitat de Catalunya, home, des de la meva perspectiva i com a alcaldessa d'aquesta ciutat, crec que podria tenir una molt millor nota, podria haver fet moltes més coses a l'Hospitalet i segurament a la resta de ciutats del nostre entorn si no hagués estat tan distreta fent d'altres qüestions. Crec que la seguretat, l'educació, la sanitat, la dependència, en fi, són temes prou rellevants i importants perquè hi hagin o no contestes electorals, la Generalitat i cada una de les institucions treballem amb la direcció adequada. Aquesta qüestió ha fet que molts departaments de la Generalitat no hagin fet realment el treball de la forma que és necessària i que esperàvem, no? I que realment en una situació de crisi econòmica en la que hem afegit una crisi territorial i un procés que ha estat molt traumàtic, no?, per la població i per Catalunya, doncs el dia a dia, no?, el treball de l'educació, el treball de la salut, el treball no?, de tantes coses que depenen de la Generalitat de Catalunya i que han estat molt paralitzades perquè hi ha hagut un desgovern, doncs això no ha estat en absolut positiu. Si no tinc no, aquesta força d'una majoria absoluta i requereixen no, fer pactes, doncs sembla raonable que en aquesta ciutat a les primeres forces o la primera força que puguem oferir aquesta possibilitat sigui la que ha governat amb nosaltres durant molts anys, que ha estat en fi, els companys d'Esquerra Unida i Alternativa, els comuns actuals, i aquesta serà el primer oferiment. Sempre ho hem fet, en alguns casos quan no hem necessitat els seus vots ho hem aconseguit, en aquest últim mandat que ho necessitàvem o haguéssim pogut treballar junts no, ells no van voler, però ho intentarem de nou en el proper mandat si és necessari. Recordo l'atenció que es va produir a Catalunya i també a la nostra ciutat. I bueno, la meva presència doncs és una presència que per qui em conegui doncs no li sorprendrà. Tothom sap que jo sóc l'alcaldessa de tots i de totes i parlo amb tothom i m'agrada sentir l'opinió de tothom. I aquell dia vaig actuar doncs, amb aquest criteri no, de defensar en aquest cas un conjunt de persones que estaven bueno, doncs, exercint doncs un anhel que es va expressar aquell dia, que jo, tothom sabia que jo no compartia, però que bueno, podia entendre perfectament, però vaig acudir per defensar
bueno, pues als meus veïns, als meus ciutadans, que estaven patint doncs, una situació molt desagradable i la que bueno, no hi havia cap explicació perquè es produís a l'Hospitalet. No? Per tant, vaig demanar bueno, pues a la Policia Nacional, en aquest cas, que era el cos que estava al capdavant d'aquest operatiu, doncs que sortissin de la ciutat i que deixessin tranquils els meus veïns. És una oportunitat, hem tingut 10 mesos no, passats en el que es van iniciar, es van encetar un intent de diàleg per diferents motius. Doncs aquest diàleg es va trencar o es va fer un parèntesi, ara hi ha una nova oportunitat, jo espero i desitjo, en benefici de tots, que realment les oportunitats les aprofitem i que puguem resoldre un problema que és polític i que continuo pensant que només des de la política doncs, es pot resoldre. Des de la política i respectant, també s'ha de dir clarament, les regles de joc.